Hola, sóc Ramon Ramon, sóc el conseller delegat de l'empresa Bioingenium. Bioingenium és una empresa formada bàsicament per investigadors de l'àrea de biociències i que desenvolupa tota la seva recerca entorn a la producció de proteïnes amb aplicació a la salut humana i animal. És un spin-off de la Universitat Autònoma de Barcelona. Permet proveir a laboratoris farmacèutics de quantitats de proteïna suficients per poder fer les seves investigacions. En l'àmbit de la salut, Bioingenium ha desenvolupat la seva activitat entorn al món de la reproducció animal, en la qual té col·laboracions amb laboratoris de veterinaris, i en l'àmbit de la salut humana. Treballem en el món de les malalties òrfanes. Una malaltia òrfana és una malaltia que afecta un nombre de població molt reduït. Està desenvolupant d'altres fàrmacs que serveixen per les teràpies de reemplaçament enzimàtic, es diu, que són algunes de les malalties òrfanes, no?, que provoquen una degeneració del sistema nerviós dels humans. El coneixement de Bioingenium es basa en l'experiència que tenim amb la modificació genètica dels microorganismes, no?, i la capacitat per poder fer que aquests microorganismes acabin expressant uns principis actius que són el que realment es busquem. Primer es fa a una petita escala, a una escala de laboratori, amb flascons de laboratori, que després es portarà a nivell d'un bioreactor, diem, és com un tanc, no?, on s'hi posen els microorganismes i creixen. Si podeu veure, aquí darrere tinc un dels equips, fem aquest procés de purificació, aquest procés d'aïllament de la molècula que tenim d'interès, no?, per aconseguir tenir-la en la puresa que estem buscant. Això és un cromatògraf, no?, que ens permet separar-lo d'altres proteïnes o d'altres contaminants que podria tenir la mostra. La meva formació és d'enginyer químic. Va desenvolupar part dels seus estudis dins d'un centre on hi havia una bona part de la recerca orientada a la biotecnologia. Vaig estar treballant durant diversos anys en enginyeries. Em va despertar un interès per reprendre la meva formació dins del món de la biotecnologia. Aquest interès em va portar a fer un doctorat al mateix departament on havia estudiat la carrera, no?, i que va estar molt lligat a la producció i al desenvolupament de processos per poder produir proteïnes, no?, sobretot treballant amb microorganismes, que és al final el que fa Bioingenium. Thank you.